que no tornaria a dinar i que, a més, tenia entrenament d'hoquei, els pares van decidir ingressar en el sempre desconcertant i esfereïdor món del seu dormitori. La darrera vegada ja havien trobat, entre d'altres incomprensibles excentricitats, un exemplar d'iguana que caminava al seu aire per sobre del llit. Així doncs, i a pesar dels molts cartells amenaçadors que hi havia a la porta, animats per l'educació que havien de donar al seu fill i pel benefici que es desprenia de conèixer el seu modus vivendi, es van acostar al cau amb decisió. Perill de mort. Be careful. No entry. Forbidden. Infeccions contagioses. Porta electrificada. Càmeres de vigilància. Cap d'aquells cartells no els va desanimar. Van obrir el pany amb la còpia de la clau que havien aconseguit la setmana anterior, aprofitant una distracció d'en Guillem, i es van quedar astorats immòbils a l'entrada. Avançar era gairebé impossible. El terra estava ple de roba bruta, mitjons, calçotets, samarretes, tovallons, ampolles d'aigua i llaunes, bosses buides de patates, envasos de dolç, peix de fruita, de pipes, rotllos de paper higiènic, revistes i gots per sobre del llit desfet, cadires tombades, plats de menjar i salsa ressecs a sobre la taula, sabates pudents, l'ordenador engegat i la llum encesa. La desolació dels pares era absoluta. No van gosar traspassar l'interior. Es van quedar allà, drets, quiets, al·lucinants. Era comprensible, veient allò, que en Guillem suspengués totes les assignatures, que fes estar a tot arreu, que oblidés els seus compromisos, que ajornés els seus deures. Com es podia ni tan sols pensar en aquella brutícia i aquell desordre?